El forn Serret va ser fundat per la família de pastissers Serret l'any 1868. La botiga, des que es va fundar, sempre ha estat al mateix indret. Durant un segle, diverses nissagues van conduir el forn, que sempre conservaria el nom dels fundadors, els Guitart, els Llopart i els Vergés, fins que el 1971 els Vidal, els actuals propietaris, es situarien al capdavant del negoci. El forn Serret està situat a Barcelona, al xamfrà dels carrers Girona i Consell de Cent, molt a prop de la plaça Tetuan, en un dels primers edificis que es van construir a l'Eixample. La casa on està ubicat el forn Serret es va construir el 1866 i la seva fàbrica va ser obra del prestigiós mestre d'obres Felip Ubach i Corbella. Quan va ser fundat el forn Serret, tot just havien començat a traçar sobre el terreny els carrers de l'Eixample. Tan sols feia 6 anys que havia estat aprovat el Pla Cerdà i en aquells moments la ciutat estava lliurada a l'enderroc de les muralles. Tot i les expectatives que oferia aquell nou espai, cal reconèixer que l'aposta del Serret va ser molt arriscada. Tot i això, l'actual façana del forn Serret i bona part del seu interior no daten de l'època iniciàtica, sinó que són elements que serien incorporats a finals del segle XIX. Va ser llavors quan es va instal·lar l'aparador i les portes de claríssim estil modernista que han transcendit fins a l'actualitat. Un dels elements més destacats de la façana és un medalló situat entre les dues portes, la imatge d'una pagesa en un camp de blat, clara referència a l'activitat de la botiga. La figura femenina que il·lustra el medalló vesteix coset de color verd, camisa blanca i faldilla vermella, una al·legoria a l'activitat tradicional de la botiga. I l'interior conserva elements que pertanyen a l'origen, com el forn giratori o a les primeres dècades d'existència de la botiga, a cavall dels segles XIX i XX. El taulell i les lleixes han estat lleugerament reformades, però conserven bàsicament la traça originària. El forn Serret és un element que explica la microhistòria de l'Eixample, des del principi de la seva existència, i il·lustra l'evolució del nostre model comercial.